Les Drassanes Reials de Barcelona són un conjunt d'edificis en evolució constant al llarg dels segles. Al segle XIII, el rei Pere II promou la seva edificació per tal de construir galeres per la seva flota de guerra i garantir el manteniment de les naus durant l'hivernada. A l'inici és un ampli espai central descobert, delimitat per uns grans panys de mur amb torres defensives als angles, obert al mar. Els pòrtics i les botigues del perímetre serveixen de magatzems. La participació de la Diputació del General i del Consell de Cent en el finançament de l'obra ajuden a avançar en la construcció. Al llarg dels anys es fan diversos cobriments per protegir les galeres fins que resta definitiu el de les naus de la banda de mar. I també es modifica el traçat de la muralla per incorporar l'arsenal dins del recinte fortificat de la ciutat. A la meitat del segle XV es construeix la botiga nova del General per a magatzem de materials. A la segona meitat del segle XVI s'aixeca el baluard del rei per fortificar el front marítim de la ciutat. En aquest segle, la construcció del port de Barcelona provocà l'augment dels embats de la mar i l'avenç de la línia de costa. Això obliga a una important modificació de les instal·lacions que s'allargarà en el temps. Per no interferir en l'activitat de les drassanes, primer es construeixen noves naus a la part de muntanya. Ja entrat al segle XVII, s'enderroquen els trams més propers al mar i es fa el cobriment homogeni de tot l'espai. També en aquest segle s'afegeixen les naus de la Generalitat, més àmplies per poder construir naus més grans. Gràcies a l'ús d'arcs diafragmàtics, permet que guanyin alçada. A partir de la Guerra dels Segadors, el govern de la ciutat es va fer càrrec del recinte. Augmenten els seus usos militars i les drassanes queden integrades en el sistema defensiu de la ciutat. Després de la Guerra de Successió, la corona recupera la gestió de les instal·lacions i es restableix la fàbrica de galeres per abastir la flota reial. Malgrat la darrera gran reforma de l'edifici, en què es construeix una àmplia nau central i una grada per tal de fer vaixells més grans, el 1746, per decret reial, es trasllada definitivament la producció de galeres a Cartagena. Les drassanes de Barcelona passen a ser mestrança d'artilleria. L'edifici actual, després de 7 segles de reformes i ampliacions, és un dels conjunts monumentals més valuosos de la ciutat de Barcelona.